Home, perquè és molt més... fa més caliu, no? Més familiar, podem venir tots. Avui hem aprofitat i hem fet un aniversari, o sigui que... I com l'Elisabet i la seva família, són molts els turistes que visiten la comarca a l'estiu i que opten per allotjaments rurals, una opció que des de l'esclat de la pandèmia ha guanyat cada vegada més adeptes. La campanya d'estiu aquí a la Garrotxa en tema de turisme rural es presenta bé. Tenim moltes sol·licituds també. Crec que és un destí que la gent a l'estiu, en els últims anys, doncs li agrada venir perquè troba una mica el tema del clima, també hi ha els llocs per visitar, totes aquestes zones d'aquí, i és agradable doncs estar durant l'estiu. Bueno, és una zona que ja hem vingut diverses vegades, ens agrada molt, el tema també dels volcans i tota aquesta zona és molt maca. Bueno, hem anat a la Fageda i la part volcànica així una mica més és la que... però sobretot aprofitem molt pels pobles i per passejar, no?, i conèixer una mica... i l'embotit, que està molt bo, també. En general, segons dades de Turisme Garrotxa, la campanya d'estiu ha arrencat amb força i amb unes previsions amb força bons índexs d'ocupació, un 70%, un 5% més que el 2021, i de moment segueix predominant el turisme de proximitat. Ara el sector busca recuperar el mercat internacional, que més registra un nivell més elevat de despesa i estades més llargues. Sí que hem notat una diferència de cares amb l'any passat o fa dos anys, que potser les estades eren més llargues, eren de setmanes o de 15 dies inclús, i ara les estades s'han escurçat molt, o sigui, fer una estada d'una setmana és més complicat. Crec que la diferència és que bueno, la gent d'aquí del país, diguéssim, doncs ja comença a viatjar, va més a les afores, i nosaltres potser trobem a faltar una mica el turisme estranger. Ens entra algun francès, però costa una miqueta. Avui per avui tenim molt de client encara, molt de proximitat, diguéssim. El client estranger costa trobar-lo. De fet, el 2021 el turisme internacional a Catalunya havia crescut un 101,3% respecte a l'any anterior, amb 5,6 milions de turistes estrangers visitant casa nostra, però bastant per sota dels que van arribar el 2019. Serà aquest estiu, doncs, el de la recuperació postpandèmica? Tot indica que podria ser que sí, tot i que les previsions no deixen de ser previsions, ja que la pandèmia de coronavirus ha propiciat les reserves a última hora. Ara, però, caldrà estar atents a altres factors com l'efecte de la inflació, les vagues de les companyies aèries o el preu dels carburants.